Unes 350 persones van assistir ahir al Castell de Son Mas, a Andratx, a l'estrena de Tosca Nostra, basada en l'òpera de Puccini. En lloc de Roma, però, aquesta peça se situa a 3 punts de Mallorca: la Seu, el Castell de Bellver i el Palau de l'Almudaina. És un fragment de Tosca Nostra, una versió mallorquina del clàssic de Puccini. Amb una durada de 2 hores i mitja, l'òpera està interpretada per 4 noves veus del panorama líric de les Balears. Sobretot el vestuari, té tocs molt mallorquins, diríem, i també el mobiliari. També forneix, diríem, de mallorquinitat a l'espectacle, i nosaltres, els artistes, la majoria també som d'aquí. Som criats aquí, mallorquins 100%. Ahir es va estrenar el Castell de Son Mas d'Andratx i donava el sus al cicle Nits d'estiu. Tot i que els personatges se situen a llocs emblemàtics mallorquins, es respecta totalment l'argument original de l'obra i el triangle amorós que és protagonista. Triangle amorós, les venjances, les passions, l'hem embolcallant el millor possible amb l'audiovisual i en les llums i el vestuari, i bàsicament és això, és com un perfum de Tosca. Pablo López és una de les veus més conegudes del cor del Teatre Principal de Palma i ha obert un cicle que omplirà de cultura els vespres d'agost al Castell de Son Mas.